Club Bàsquet Vall 66, Safa Clarós 56. Les ballenques disputaran l'1 de juny i el Joan Avellar les semifinals de la Final Four per pujar a Copa Catalunya. Les dones de Benet i Báñez van lligar el passi amb un triomf que les consolida com a líders de primera catalana. És el darrer pas definitiu. Ja ha aconseguit que li suma una victòria més i va assolir-se contra un Safa Clarós que va plantar cara a jugar contra el sobre el paper millor equip de la categoria. És sempre un repte i totes les rivals visiten Valls amb motivació afegida. A més, parlem d'un adversari que encara pugna per classificar-se, el Safa Clarós, per aquesta fase d'ascens. Tot i això, el Valls va dominar permanentment l'electrònic per acabar emportant-se el Premi Gran. Sidney Moss, amb 26 punts, va ser la jugadora més destacada de les locals. La final a 4 jugarà a casa i creuarà les dues millors plantilles de cadascun dels dos grups a primera catalana. Els dos finalistes accediran a Copa Catalunya i no es descarta que algun altre club també ho acabi fent en funció de possibles compensacions.